Soc Àngel Rico, actualment estic com a coordinadora d'Acció Social a la Fundació, porto un any i mig amb aquest càrrec. Soc llicenciada en Psicologia per la Universitat Rovira i Virgili, amb l'especialitat de Clínica Industrial, i l'any passat vaig fer un màster en Mediació i Gestió de Conflictes. La idea d'Acció Social a la Fundació neix en el 2022, quan jo entro a formar part de l'equip de gestió de lloguer, on participàvem portant a terme les adjudicacions, i veiem que hi ha una demanda molt gran per part dels beneficiaris en l'àmbit i la vessant més social. Tenien necessitats individualitzades que s'havien d'atendre i la direcció, concretament el president, considera que aquesta figura és necessària dins de la Fundació. L'acció social que es porta a terme actualment a la Fundació és un acompanyament a les famílies per satisfer totes les seves necessitats en l'àmbit i la vessant més social. Fem una mica d'enllaç entre el que serien els organismes i els recursos que hi ha externs i les necessitats que tenen els arrendataris. Els tipus d'acompanyament depenen una mica de l'àmbit d'actuació, àmbit educatiu, àmbit social, comunitari, entre d'altres. I a partir d'aquí muntem un pla d'actuació en cadascun dels municipis on tenim les promocions, sempre coordinat amb l'Ajuntament o els organismes oficials per veure de quins recursos disposen i posar a disposició d'aquests usuaris tant recursos propis com recursos externs. Dins d'aquest pla d'acció contemplem unes 7 actuacions d'acompanyament que es porten des d'Acció Social, que seria el seguiment dels beneficiaris amb la gestió de pagaments de la renda, tot el que és gestió a través dels organismes oficials dels ajuts que poden sol·licitar les famílies. En l'àmbit comunitari portem també el servei de mediació per propiciar un bon veïnatge, compliment de la normativa de reglamentació de règim intern que tenim als nostres contractes i actuacions que poden tenir alguna necessitat o algun caire més individual a cadascuna de les unitats familiars. Una persona que tingui algun membre amb una disfuncionalitat, que sigui física o mental, intentem ajudar-lo i orientar-lo i posar-li a la seva disposició els recursos externs o propis amb els que comptem a la Fundació. La Fundació Nou Lloc va tancar l'any 2023 amb 231 beneficiaris de totes les accions que s'han fet des de la vessant d'Acció Social, ha revertit sobre diverses famílies i aquest any 2024 esperem multiplicar-les i que vagin en augment. De cara als propers anys, la Fundació Nou Lloc té com a repte arribar a incrementar i multiplicar el nombre de beneficiaris i que aquestes actuacions reverteixin amb un nombre molt superior al que hem tancat l'any 2023. La Fundació Nou Lloc mesura l'impacte social de les nostres accions d'acompanyament a través d'enquestes que es fan a nivell intern als beneficiaris, que s'envien a totes les promocions, en aquelles famílies i unitats familiars que han rebut en algun moment algun tipus d'acompanyament. El sector social ha canviat moltíssim en els darrers anys perquè totes les polítiques socials que hi ha avui en dia incorporen en els seus programes plans d'actuació d'acció social per beneficiar, en certa manera, els usuaris, garantir i millorar la seva qualitat de vida. Abans es feia amb persones que formaven part de voluntariat, als organismes i a les institucions, i actualment aquest perfil s'ha professionalitzat donant lloc a figures noves com pot ser la del mediador, dinamitzador, etc. La figura del coordinador d'acció social és, en certa manera, posar i vincular les necessitats que té l'usuari amb els recursos externs. Aquests recursos és obvi que estan i estan a disposició d'aquest usuari, però ells moltes vegades no coneixen o no saben què tenen a la seva disposició. Aleshores, la meva funció és fer una mica d'enllaç i connectar necessitats amb els recursos que hi ha a les organitzacions, als ajuntaments, etc. La Fundació Nou Lloc, des de l'any passat, ha posat en marxa un projecte d'inserció laboral que ha donat a conèixer a totes les promocions per a aquelles famílies o unitats familiars que estiguin en recerca activa de feina i posem a disposició dels usuaris totes les eines i els recursos que hi ha als ajuntaments i a promoció econòmica, donant-los la possibilitat d'accedir a cursos de formació i entrant en el mercat laboral. Els ajudem a fer el currículum, fem simulacions d'entrevistes, tot això per orientar-los i que puguin accedir al mercat, que és molt important també per garantir la permanència de les promocions.